El ple de l'Ajuntament de Figueres ha aprovat inicialment els pressupostos pel 2008. Superen els 61 milions d'euros. Els grups de l'oposició, Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Popular, s'han abstingut qualificant-los de poc realistes. Una de les raons argumentades és que no es contempla un possible descens de recaptació en matèria de llicència d'obres. També s'ha criticat l'increment de càrrecs de confiança. Quan la immensa majoria de consistoris de la demarcació, i ho hem comprovat, treballen amb la hipòtesi d'un 30% de davallada per aquest concepte, quan els gremis professionals del sector alerten utilitzant xifres semblants, aquí partim de la idea que tot seguirà igual. Diem que no és realista pel tema que ja s'ha comentat sobre l'impost de construccions, que inclús avui mateix els diaris en parlaven, de que els tècnics del Col·legi d'Aparelladors manifesten que la davallada immobiliària és molt notable i es parla d'aquí de l'Alt Empordà d'un descens d'un 36,42%. Bé, de les consultes que hem fet amb els nostres tècnics, que és amb qui tenim la confiança, ens diuen que tal vegada Figueres probablement ha anat una mica endarrere en aquest boom immobiliari i que és possible, o molt possible, que això ho notem una mica més endavant. Per tant, crec que serà el pressupost que s'haurà de retocar sensiblement en aquest sentit. Serà el de l'any 2009. Malgrat el convenciment que resulta inacceptable des del punt de vista del respecte al paper de l'oposició en el consistori, malgrat que considerem poc realista el pressupost en el seu apartat d'ingressos, malgrat que estem en desacord amb la política de personal que segueixen, per la quantitat de personal de confiança i pel perfil amb què el pensen contractar, en la votació d'avui ens abstindrem. No té res a veure el càrrec de confiança política que en alguns ajuntaments senzillament s'associa d'una forma automàtica a gent de carnet, sinó que els perfils que nosaltres incorporem ja els avanço que cap d'ells té cap mena de carnet partidista, sinó que són gent amb una trajectòria professional impecable i a mi em sembla que és precisament aquests perfils els que ens han de permetre tirar endavant la modernització d'aquesta administració.